Hola a tothom i benvinguts a l'últim vídeo amb el Liverpool, l'últim vídeo del FIFA 18 perquè ja estem a la final de la Champions, anem per tant a animar el nostre equip abans de la final i preparem-nos mentalment per aquest partit i preparem-nos també estudiant el rival. Anem a veure quina plantilla té l'Atlètic de Madrid al 2024, quins jugadors ens podem trobar. A la porteria hi segueix havent Oblak de 93, sens dubte el millor porter del joc. Espero que no sigui impossible fer-li un gol. I anem a veure ara els defenses. L'Atlètic de Madrid amb Simeone, amb el xolismo, sempre ha destacat per tenir defenses molt poderosos. Bastos és baixet, però és molt ràpid, és bastant bo. Aquí hi ha uns quants laterals que no m'acaben de fer el pes, però Mendy, el del City, és boníssim. I després també tenen grans centrals, com ara Mukiele, és una autèntica bèstia parda, 1,86 m i 90 de ritme, a més és bo la pilota als peus, perquè és tan ràpid que de fet podia jugar de lateral, llavors té centres, té passe en curt. Jo l'he provat en algun mode carrera, crec que va ser amb el Heidenheim, i després també l'he fitxat amb algun amic perquè em diu, no, si necessitem un central ràpid, doncs aquest home. Mustafi no és ràpid, però segueix sent boníssim. I Sergi Roberto, el meu estimadíssim Sergi Roberto, estimadíssim i criticat, està acabant la seva carrera a l'Atlètic de Madrid, em sembla que després de passar pel Bayern de Múnich, perquè, si no m'equivoco, va marxar del Barça fa anys. I a més tenen un altre central enorme com és Rugani. No sé, tenen una defensa molt bona. I poca broma perquè el migcamp també és boníssim. Correa 86, a la banda dreta no està mal, 92 de definició, ja li agradaria tenir-la a la realitat. Corona, que seria el mexicà substitut d'Herrera. I Jadon Sancho, ojo perquè és boníssim. 84 de definició, però és molt ràpid, té molt regates, té molt control, és molt perillós. I Sanson no el coneixia, però m'ha semblat increïble. Ho té tot de color verd, excepte equilibri i penaltis. És autènticament una borrada de jugador. I Saúl, Déu-n'hi-do també, 91 de mitjana, també ho té tot de color verd, menys agressivitat i penaltis, com aquí diu. És una borrada, 91, Uno dels mejores del mundo, diu la màquina, és boníssim. I l'altre que també tocarà bastant els collons és Tammy Abraham, també és molt bo, és molt ràpid, té molta definició. Griezmann amb 33 anys es jubila a l'Atlètic de Madrid, em sembla ja, Déu-n'hi-do, encara és bastant bo. I Diego Costa, un altre que es jubila sense ritme i... Puto Diego Costa. Espero que no jugui perquè aquest és capaç de marcar-me sense ritme. Diego Jota, que és el típic jugador que tenen cedit a la realitat i el FIFA torna i no ho fa malament. I em sembla que encara hi ha algun jugador més bo. Mira, Obama, jeje. Pues Vieto. Bueno, bo, he dit. Bueno, Vieto el FIFA és bo, però la realitat... En fi, vistos els jugadors, jo crec que, com que l'entrenador encara Cholo Simeone, mantindran el 4-4-2 amb Oblak a la porteria, evidentment, defensa 4 amb Roberto, Mukiele, Rugani i Mendy, i al migcamp jo veig Correa i Sancho per les bandes, al mig del camp Saúl i Sanson, i després Abraham i Griezmann a la davantera. Veurem si l'encerto o no, però jo veient els jugadors el que posaria. I ara anem a veure quins jugadors posaré jo, perquè clar, tinc jugadors que m'han demanat jugar, com per exemple D'Elite, i després Eriksen també m'ho ha demanat, però jo ja vaig dir que jugaria amb Nandes i amb Eriksen, per tant, Ndombele es queda fora de l'11 titular. Ceballos no sé ni si convocar-lo, perquè clar, Henderson és el meu capità. I què faig? Henderson és el suplent ara, realment, perquè és molt viejo, però és el capità que vull que aixequi la Champions. Però ara mateix és Alisson, no sé. I l'altre dubte que tinc és al davant, si agafo Brewster o Firmino, jo crec que ha de jugar primer Firmino, però clar, després el substitut serà Machado o serà Brewster, perquè de fet Machado ha fet al final 3 o 4 gols a la Champions i també té galons, no?, per jugar. En fi, crec que al final deixo aquest 11 i anem a jugar allà. Toca, finalment, jugar-nos-ho tot a un únic partit, és la final, no la repetiré, encara que després agafi Alisson i la deixi anar i em marquin, anem a veure què passa. Doncs ja ha arribat l'hora, ja tenim a Mbappé escalfant i per part de l'Atlètic de Madrid em sembla que és Saúl, i estic una mica nerviós. Bueno, estava, perquè realment l'estic gravant en veu en off, Déu Totpoderós, sabent què ha passat, no? Però això és ficció. En fi. Juguem a l'estadi de San Siro, el camp italià és molt mític i com veieu està ben ple, i anem a veure ara ràpidament el quadre de la competició. Recordeu que hem eliminat el United i ells el Bayern de Múnich, i aquí tenim els jugadors caminant al costat de la Champions. Som els locals, per tant anem de vermells, ells van de color groc. I recordeu que Cruz Moura ve de fer 4 gols en els últims 3 partits, ha fet un hat-trick a les semifinals de la Champions, veurem si avui és capaç de marcar, porta un gol menys que Mbappé per ser el màxim golejador de la Champions. Aquí ens l'ensenyen, al costat Firmino i al costat Mbappé. Va, que això ja comença, anem a veure finalment els nostres 11. Bé, ja us he ensenyat abans el nostre. Alisson a la porteria, defensa 4 amb Maffeo, Varane, D'Elite i Hernández, mig del camp Neves, Eriksen i Nandes, i al mig de davantera, que amb Liu, Mbappé, Firmino i Cruz Moura. I anem a veure ara ja si hem encertat l'11 de l'Atlètic de Madrid o no. Doncs Mustafi suplent, Vieto suplent, Bastos suplent, Sancho suplent,
Doncs Correa i Saúl a les bandes i aquest tal Malone, que no m'hi havia fixat gaire, al mig del camp, al costat de Sansone. La defensa crec que l'ha encertat, no? O no, també... Déu meu, no juga Sergi Roberto. Doncs res, això ja comença, posem defensiva perquè no sé si l'Atlètic de Madrid sortirà molt agressiu o no i quan tingui la pilota ja veuré què faig. Doncs mira, ja la tinc, l'acabo de recuperar molt en Firmino, la pilota per Rubén Neves, el que faig és anar endavant. La toco una mica enrere, D'Elite per Hernández, Hernández cap a Rubén Neves, aquest és Hernández per Firmino i amenaço, però la talla la defensa just abans de xutar. La pilota ara la tornem a recuperar, aquest és Cruz Moura, busca al mig de camp de nou a Rubén Neves, de portuguès a portuguès ja la cap a Maffeo, Maffeo li torna de nou a Neves, el pivot veu a Eriksen, que la deixa per Mbappé, prova el centre, remata Cruz Moura i gol! No portem ni 5 minuts i acabem de fer el primer gol de Cruz Moura. És que, qui ens ho havia dit que aquest home, que no estava bé a la nova ciutat, que no estava amb la nòvia o qui sap què, acabaria fent aquesta temporada tan i tan bona, marcant un hat-trick a les semifinals de la Champions i fent un gol a la final només 5 minuts després contra Tottenham Black de 93. Increïble, comença millor que... Jo què sé, ja no sé parlar, no m'ho podia ni imaginar que començaria tan bé. Joder, és que l'Atlètic de Madrid, heu vist quin plantillon que tenia, no? Tenia una plantilla boníssima. I pam, mira, torno a recuperar la pilota. Tant en la jugada d'abans com en la d'ara, qui perd la pilota és Malone per nosaltres, O sigui que Simeone s'equivoca posant físic en lloc de posar Jadon Sancho i de moment ho paga car. Ara, però, l'Atlètic de Madrid busca respondre, fem una falta, però l'àrbitre dona llei de l'avantatge i per sort la pilota acaba arribant a les mans d'Alisson sense més problemes. Som ja al minut 10 o 18, ja us dic que estic cego, no m'hi veig, vale, ara la màquina diu 11, doncs pilota per Mbappé, Mbappé per Firmino, Firmino cap a Hernández i l'uruguaià que ha d'endarrerir la posició, aquest és Hernández per Neves, Neves per Eriksen i me l'acaben robant. Això ara es transforma una mica en una anades i tornades, però per sort l'Atlètic de Madrid no acaba de poder avançar perquè estem tallant molt bé. Ara, però, tornen a tenir una oportunitat cap a dins l'àrea, la tallem, però just abans. Vale, el partit ara, en aquest quart d'hora, l'Atlètic ho intentava, però finalment sortim al contracop, pilota per Cruz Moura, la perla portuguesa s'atura, se'n va cap a dins, veu a Nández habilita Mbappé, que tot sol dins de l'àrea fa el 2-0. Aquí teniu la repetició, no hi ha fora de joc, guanyem ja 2-0, Mbappé acaba de fer, per tant, el seu 9è gol, on porta un més que Cruz Moura per ser el pitxitxi de la Champions en solitari. I insisteixo, minut 17 i guanyem 2-0, jo en veure l'equip de l'Atlètic de Madrid no m'esperava per res del món que el partit fos tan fàcil. Però, bueno, aviam com arribem a la mitja part, perquè si l'Atlètic reacciona sempre me la poden liar, i atenció perquè ara són a la frontal de l'àrea, però Malone acaba fent un xut a fora. Minut 27, ara és l'Atlètic que s'ha posat les piles, aquest és Samson, arriba a línia de fons, la passa enrere, combinen i per tornen a xutar fora. Per tornen, volia dir per sort, tio. Menjo paraules, parlo massa ràpid. Minut 31, però Cruz Moura atrapa Alisson, atrapa Oblak, m'ha explotat el cap. Un moment, descans, vaig a fer un got d'aigua. No, és broma. Mbappé per Roberto Firmino, però el xut refusa la defensa i aquí el rebot d'Hernández que no sé com no acaba gol. Minut 36, ara és l'Atlètic de Madrid que ataca, vol fer un gol abans de la mitja part, això es ficaria de ple dins del partit i ho prova ara amb Abraham, amb Griezmann i Griezmann que rep una falta a la frontal i jo de veritat que la veia dins. És curiós perquè Griezmann no m'anava a xutar, ho fan Correa i Sanson, finalment xuta aquest segon i per sort ho fa a fora, però de veritat que les meves sensacions és que era gol. No és així, per tant, nosaltres tenim la pilota, minut 40, podem fer l'estocada final abans de la mitja part, però la defensa refusa. Encara tenim la pilota, és viva, minut 42, l'acaba perdent per Hernández i no jugada per l'Atlètic de Madrid, que, insisteixo, no té el partit super perdut, si fa un gol encara té possibilitats de fer una bona segona part, no? I aquí que jo faig una falta, no sé per què, i rebo una targeta groga, la piquen bastant malament, ara jo faig un refús horrorós però Cruz Moura la recupera, i la toca per Rubén Neves, el portuguès no li pot tornar, però qui l'agafa ara és Mbappé, que no aconsegueix connectar amb Firmino, però la recuperem, Rubén Neves però la torna a perdre. El partit era una mica lleig, finalment arribem a la mitja part, guanyem 2-0, 56% de possessió, hem fet 3 de 5 xuts de porteria, l'Atlètic no ha aconseguit trobar cap moment la porteria, no ha fet cap xuts de 3 pals, i comencem la segona part perdent-la nosaltres i sent Abraham qui taca, i atenció perquè podria amenaçar, però no xuta i la passa i ens la regala, cosa que li agraeixo. Pilota que D'Elite treu cap a Maffeo, Maffeo cap a Eriksen cap al mig del camp, i aquest ara és Hernández que fa un sprint molt bo, però com que ell no és de xutar, la passa a Mbappé, que és qui prova el xut però la tapa el defensa, després ho prova Firmino i finalment és Hernández qui acaba fent el tercer gol tot just començant la segona part. I no facis la celebració de Matuidi, és la pitjor celebració del joc, per què em fas això, tio? No em pots fer això a una final de la Champions, què ets, Griezmann? De veritat.
En fi, 3-0 el partit, jo crec que ara sí que ja està liquidat, no crec que en facin 3 gols a la segona part, i a més que el Malón aquest és bastant dolent, gairebé torna a perdre la pilota només sacar. En fi, però l'Atlètic no es rendeix, i Abraham, que, mare meva, el xut va a córner, que Alisson la para superbé. Minut 53, l'Atlètic no es rendeix, ho té molt difícil, però estan lluitant i cada vegada m'ataquen més, Ja veureu que aquesta segona part tenen moltes oportunitats, però ara la recuperem i podem sortir al contracop. Aquest és Mbappé, faig molt bé el moviment i em planto cap a dins de l'àrea, però aquí no sé què collons faig, em vaig equivocar, volia fer un regateig i amb el joystick dret la vaig enviar enrere, la vaig perdre, i atenció perquè ara m'ataca l'Atlètic de Madrid, Saúl combina amb Abraham i acaba xutant Saúl a córner. Molt bona intervenció novament d'Alisson, Griezmann se'n va sense fer una merda, en fi, el córner s'entra de les mans d'Alisson i ens preparem per sortir jugant. Aquest és Hernández, que està fent una autèntica final, i la toca cap a Nández per Neves, pilota per Cruz Moura, soc dins de l'àrea, m'aturo, provo el xut i l'atrapa molt bé Oblak. Bueno, atrapa, refusa. Jo a vegades atrapar i refusar ho faig servir com a sinònims i no ho són. En fi, ara finalment refusa la defensa de l'Atlètic de Madrid, Abraham baixa a combinar, però la perden, la tornem a tenir nosaltres, Eriksen per Nández, intento combinar amb Firmino dins de l'àrea i la pilota que acaba a les mans d'Oblak. Minut 65, surt l'Atlètic de Madrid en llarg, Abraham la despenja, combina cap al mig de camp i el Bolany aquest busca molt bé el davanter, la pilota és per Abraham i atenció que xuta en pilota al pal i aquí Hernández la salva, és increïble, estira pel terra en tot i aconsegueix evitar un gol. En fi, partides d'Hernández, ara faig un canvi, vull treure en Ndombélé, necessito una mica més de físic, però dic, no, deixa Nández i treu a Eriksen. Així que jugo ara amb dos interiors més defensius, per dir-ho així, perquè realment amb un 3-0 puc aguantar el resultat. Neves justament per Ndombélé per Nández, pilota per Cruz Moura, que es planta dins de l'àrea i prova xut i atura Oblak. Minut 72, l'Atlètic busca encara fer el gol de l'honor i atenció perquè el xut surt fregant al pal. Minut 77, torna a ser l'Atlètic que ho intenta, Jadon Sancho que finalment ha entrat de revulsiu, la tassa cap a Bouanga que xuta a fora. I ara no m'atreveixo a treure Cruz Moura després de l'exhibició que està fent i el que faig és fer entrar Machado dos Santos per Roberto Firmino perquè vull que tingui alguns minuts a la final. En fi, minut 82, aquest és Cruz Moura que ho prova amb un xut que surt una mica desviat, una mica massa alta. Diego Jota, l'altre canvi. Quants canvis ha fet l'Atlètic de Madrid? Jo crec que ha fet més de 3 canvis. Acaba passant l'enrere i el xut que atrapa Alisson refusa a córner. Parlo massa de pressa. Respira. En fi, nova pilota per l'Atlètic de Madrid, l'acabem recuperant, pilota de Rubén Neves, som ja al minut 90. Això està a punt d'acabar-se, estem a punt de guanyar la Champions. Tenim una última oportunitat, però refusa molt bé la defensa. I ara queda ja absolutament segons perquè l'àrbitre piti el final. I el pita ara que hem de guanyar la Champions. Som els campions, el Liverpool acaba de guanyar la Champions, per si no us ha quedat clar ho torno a dir, el Liverpool ha guanyat la Champions! I l'Atlètic de Madrid, que raro, perdent una final, no m'ho podia esperar! Soc molt cruel. En fi, aquí tenim tots els jugadors fent les danses tribals del Liverpool i ara tots en fila índia preparant-se per pujar en aquesta tarima i saltar com micos aixecant la Champions. Ho farà Alisson Becker perquè al final no ha jugat Henderson, però ha d'estar per aquí amb el xandall posat. Atenció perquè està a punt el capità d'aixecar la Champions i ho fa just ara. Si tinc prou recursos a postproducció posaré musiqueta, si no ja la faré jo també en postproducció. Doneu-me un segon que em penso què cantar i res, us deixo 4 imatges més d'Alisson ensenyant la Champions, ensenyant la Copa. Ai, vull unes vacances. Ai. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena,